tram esteu fent? El de 5 quilòmetres. Sí. Caminem sempre això. No ens hem arriesgat i que si plou molt farem només el de 5. Yo he hecho la de 10 kilómetros y María Alba la de 5, hemos hecho las dos. Molt bé, a mi m'ha agradat molt la part de l'Arboretum, que ja coneixia, però ara el de la tardor, superbonic. I bueno, que tot el recorregut, la veritat que molt amè, Fa molt bon dia. Aquí caminant, xerrant, ficant-nos al dia. I gaudir d'aquestes olors que deixa la plugeta. Com us esteu passant? Molt bé. Estem a la cua, Se fixen tot. Però fa una xafogó. Anem amb les nenes i no ens hem arriscat al de 10. Us avancen elles, Són joves. La gent que s'apunti més, fer-te una mica de promoció a nivell de la caminata aquesta. Por supuesto, porque así colaboramos con la investigación que hacemos aquí en Lleida. Bueno, i pel tema que és, tindríem que implicar-nos molt més, perquè això és per a tots, no és sol per les que vinguem aquí. Oh, i tant, sí, i tant. Així recaudem més diners per comprar equipament. Super ben muntat, molt contenta. I la gent s'ha d'apuntar, perquè la gent no ho coneix i és molt bonic. Que per part nostra, abonades per l'any que ve, no? Sí, vinga, animem a tothom a que vingui i que s'apunti i que passi un matí d'allò més xulo.